Todo era marzo es un volumen antológico con 14 autores, escritores y escritores vinculados a Alacant en les seues comarques, hem volgut abordar la experiencia del confinament. És un volum solidari perquè, bé, a través de l'editorial, que ha pres el nom de Todo era marzo, com el llibre del relats, intenta que tots els beneficis que puguen tenir els llibres siguin per a Alicante gastronòmica solidària, perquè hi ha molta gent que ho ha passat malament en el confinament, però també a posteriori, i és una bona manera de col·laborar en que arriben tots els possibles beneficis d'aquest llibre a les persones que es beneficien. El llibre ara a les llibreries d'Alcoi el podeu trobar. Este és un llibre que ha tingut un recorregut difícil perquè és producte del confinament, però també el postconfinament ha dificultat tot. Fins i tot aquesta presentació que s'hauria d'haver fet a Alcoi fa uns mesos es va haver d'ajornar per tal com va anar la pandèmia. Per això ara ja el podeu trobar a les llibreries d'Alcoi i jo crec que, bé, sense dubte, serà una bona aportació, ja no només pel seu fin solidari, sinó també perquè serà una bona manera de veure com diversos autors han viscut l'experiència del confinament. Jo com a autor vos puc dir que l'experiència i com l'alcoià d'aquest llibre ha sigut una experiència interessant perquè tots vam patir el confinament, però és molt interessant veure com cadascun de nosaltres ho va voler interpretar. Jo en el meu cas faig un relat amb una tercera persona femenina, com una dona que viu sola, doncs viu aquest confinament, i jo he de dir als lectors i a les lectores animar-los a aconseguir el llibre, perquè a més de la finalitat solidària es pot trobar amb 14 maneres diferents de veure la literatura i de veure un fet com és el confinament. Pues avui tenim la presentació del llibre Todo era marzo, un llibre que es presenta molt interessant. És un llibre escrit per autors i autores de la província d'Alacant i que té una finalitat solidària, la qual cosa des de Fundació ens dona una doble alegria. És a dir, per una part, pues estar ahí ajudant a fomentar la lectura, els llibres, la cultura en definitiva, i també que hi hagi un trasfondo relacionat amb la solidaritat com el que té aquest llibre, doncs ens pareix una oportunitat fantàstica. La veritat és que van començar en temps de pandèmia un poc debilitats, però debilitats perquè tot estava paralitzat, no? Però bueno, ara que encara estem en restriccions d'aforament i encara estem en certes dificultats per a tirar endavant tot el que voldríem fer, la veritat és que no parem. Estem tenint presentacions de llibres, estem tenint activitat en les sales expositives i molt contents en la resposta del públic.